Sultán Mahmud. A traición les atacaron. Al alba llegó la masacre de saharauis. Jamás pensaron que el enésimo amanecer en Erdein y Sik les traicionaría. Sidi Abdurrahman Zeyu, 37 años. Ahmed Isba'i, 39 años, ex detenida política y activista saharaui de derechos humanos. Este poema está dedicado a Najm El-Garhi. Najm El-Garhi es un niño de 14 años que, intentando con unos amigos que iban en coche acceder al campamento, fue tiroteado por los militares marroquíes, lo mataron a él y hirieron a su amigo. Y lo peor de todo es que su familia hasta el día de hoy no sabe dónde está enterrado. No se le ha entregado el cadáver y tampoco saben dónde está enterrado. Dice el poema: la voz inocente de un niño es culpable de la muerte, culpable del odio de los verdugos, de la ausencia de su ciudad. Mohamed El-Bashir Boutenguize, nacido en 1974 en el Aaiún, Sáhara Occidental, detenido el 19 de noviembre del 2010 por la policía marroquí, permaneció en la comisaría de la Gendarmería en el Aaiún largo tiempo con los ojos vendados, esposado y sin ropa durante su interrogatorio. Fue violado antes de ser llevado a la comisaría con un objeto metálico que introdujeron en su recto. Sufrió descargas de electricidad, especialmente en las uñas de las manos y los pies, todo ello acompañado de insultos. Hussein Sawi, 36 años, miembro del Comité de Diálogo del Campo Ein Isi, brutalmente torturado, violado con un garrote introducido por el ano por la policía marroquí en la ciudad de Aaiún. Y hoyan la hierba de la dignidad de cada día. Irrumpen en nuestra existencia extendiendo lúgubres colores de días sin nombres, cerradas ventanas, abandonados balcones, desoladas dunas, sedientos oasis, cielos vacíos de cielo y una abierta y agresiva ceguera alzada sobre lo humanamente cotidiano, lo libremente predecible. El artista soy yo aquí, y no soy el cantante ni el poeta, pero tengo que intervenir en nombre de los mártires. Por este gesto noble, bello y tan humano, quiero que el mundo escuche honor a un hermano de lucha. El mártir es un hermano. El Sáhara les agradece desde el niño hasta el anciano, porque ustedes merecen la dicha de un mundo sano. Muchas gracias. Bueno, ara llegirem un manifest en nom de la Federació d'Associacions Solidàries amb el Sàhara del País Valencià, de l'Associació Joves per la Causa i de l'Associació d'Immigrants Saharauis. Un any després de la barbàrie continua la dignitat. Avui fa un any, 20.000 saharauis acampaven al mig del desert per a reclamar els seus drets. Una protesta pacífica en què es reivindicava allò que la legalitat internacional i Nacions Unides reconeixen com a propi del poble saharaui i la hipocresia i l'oportunisme polític de la societat internacional neguen. Gdeim Izik era un exemple de democràcia, de lluita pacífica i de dignitat. Marroc va acabar amb ell. Tal dia com avui, de fa un any, el Marroc va decidir enderrocar per la força aquell campament que era conegut com el Campament de la Dignitat. Saquejaren, detingueren, torturaren, segrestaren, violaren, perseguiren, apallissaren a tot el qui era sospitós de ser saharaui. El Aaiún estigué assetjat durant setmanes per l'exèrcit i els crits de dolor a causa de les tortures i pallisses encara ressonen en la nostra memòria. Davant una protesta pacífica, davant els crits dels saharauis, Marroc responia amb trets, tortures i segrests. Tractaren de silenciar la seva veu, el clamor dels saharauis, però fou més sonor que mai. Encara que expulsaren tots els periodistes estrangers, amenaçaren i perseguiren els observadors internacionals, impediren l'entrada de delegacions de parlamentaris i difongueren notícies falses, Mohamed VI no pogué impedir que Gdeim Izik recorreguera el món. Aquest exemple de dignitat, de lluita pacífica i de democràcia traspassà les fronteres, trencant el bloqueig informatiu forjat durant 36 anys. El Campament de la Dignitat va servir de model a molts altres pobles i la causa saharaui
saharaui es donà a conèixer amb més intensitat que mai. Les manifestacions en l'estranger es multiplicaren i foren molts els qui cridaren prou davant la barbàrie comesa pel Marroc. Tanmateix, el nostre govern, obviant el que deien els seus ciutadans, va preferir rendir-se davant Marroc. Escolliren ser súbdits d'una monarquia absolutista abans que defensors de la justícia i dels drets humans. El desmantellament per la força de Gdeim Izik encara no ha estat condemnat pel govern espanyol, així com tampoc les detencions arbitràries, les tortures i els judicis injustos que el seguiren. Espanya continua sense assumir la seva responsabilitat legal. És la potència administradora del Sàhara Occidental. Tampoc no assumís la seva responsabilitat històrica i moral. És qui vengué les nostres terres al Marroc. Espanya és còmplice de l'espoli que pateixen els nostres recursos amb la complicitat de la Unió Europea, que dona títol de preferent a una monarquia absolutista que viola els drets humans i fa cas omís de les resolucions de l'ONU. Un any després, els focus ja no miren al Sàhara Occidental, però les tortures, les detencions arbitràries, els judicis injustos i els segrests continuen. Dakhla, El Aaiún, Smara i totes les ciutats i pobles del Sàhara Occidental segueixen ocupades per un país que viola sistemàticament els drets humans, fet que Nacions Unides prefereix obviar. La missió del Sàhara Occidental, la MINURSO, és l'única missió de l'ONU que no compta amb un observatori de drets humans. Els saharauis, després de 36 anys, continuen sense poder reclamar els seus drets. Són discriminats i les seues riqueses són espoliades. Per això seguiran resistint-se a viure com estrangers en la seva pròpia terra. Denunciarem la constant violació dels drets humans. Reclamarem el que la legalitat internacional i Nacions Unides declaren. Seguirem lluitant per un Sàhara lliure. Per això reivindiquem al govern de Marroc que cesse ja les violacions de drets humans als territoris ocupats del Sàhara Occidental. Així mateix li exigim que faci les passes adequades d'acord amb la legalitat internacional per a que celebre el referèndum d'autodeterminació que pertany al poble saharaui. Denunciem l'espoli de recursos naturals saharauis que s'està portant a cap i exigim el seu cessament immediat. Per això reivindiquem que la Unió Europea i el govern espanyol acaben amb tots els acords comercials amb Marroc, en especial amb aquells que afecten els recursos naturals del Sàhara Occidental. Marroc no pot ser un soci preferent de la Unió Europea fins que no respecti els drets humans i la legalitat internacional. També reclamem a Nacions Unides que es posicione d'una manera rotunda a favor del referèndum d'autodeterminació, tal com declara la legalitat internacional, així com que s'incloguen les funcions de la MINURSO, la vigilància dels drets humans als territoris ocupats del Sàhara Occidental. Per últim, exigim al govern espanyol que assumisca les seues responsabilitats històriques i morals amb el poble saharaui. També, però, que acomplisca amb les seues responsabilitats legals com a potència administradora i facilite la fi del procés de descolonització mitjançant el referèndum d'autodeterminació del poble saharaui. Des d'aquí reiterem la nostra solidaritat amb Ainhoa, Enric i Rosela, els tres cooperants segrestats ara fa 17 dies mentre participaven en projectes de recolzament al poble saharaui als campaments de refugiats de Tinduf i exigim el seu immediat alliberament. Sàhara lliure!